Així va quedar aquesta ampolla de vidre. I així aquesta cantimplora trobada a només 600 metres d'on va caure la bomba atòmica d'Hiroshima. Són alguns dels objectes reals que aquests dies es poden veure al Museu de Granollers en una exposició sobre els 70 anys de les bombes d'Hiroshima i Nagasaki. La mostra inclou també 27 plafons que expliquen detalls d'aquells tràgics fets que van provocar 200.000 morts. Uns anys abans, Granollers havia patit també el seu particular drama, amb 224 víctimes mortals provocades pels avions italians de Mussolini. Els dos successos uneixen Hiroshima i Granollers en la lluita per la pau, un fet que s'ha tornat a evidenciar durant la inauguració d'aquesta exposició. Hiroshima, Nagasaki, Granollers. Ignomínies, violència, gent morta perquè alguns insensats van prendre unes decisions equivocades. Les ciutats no poden ser objectius militars, no ho han de ser. Hoy me gustaría cargar nuestra energía para trabajar por la paz, por nuestros medios, en las actividades diplomáticas y a nivel de Naciones Unidas, tal como estamos haciendo. La inauguració ha comptat amb una supervivent del bombardeig d'Hiroshima, que des de dilluns ja ha fet diverses xerrades a escoles de la comarca. Ella és qui millor pot explicar els efectes de la guerra. Sono coro cara, vaccin chic no ho cara. O va que no hi ha una estota chica i et tequi mas. Minna kami o furimi daste. De mappa daka de. Otoko ka onna ka wakaranai desu. 前面にガラスを浴びて血だるまのような男の子が来たり、腕の皮がめくれて焼けただれてめくれて爪で止まってぶら下げてくるような人とか、お化けのような人たちが続々とやってきます。L'exposició és fruit d'una llarga col·laboració entre el Museu de la Pau d'Hiroshima i el mateix Ajuntament de Granollers. La relació es va forjar dins l'Organització d'Alcaldes per la Pau, de la qual Granollers n'assumeix la vicepresidència.